Let's go, let's take care of it, we can live with no regrets, yeah, let's make. Així que agafeu cadira, que la taverna del Barça, la passió és infinita i en ser positius, aquí sí que ningú ens guanya. Visca el Barça i benvinguts. Visca. Avui ens acompanyen el Òscar Pérez Dols, que és periodista del 3CAT. Vaig veure que vau fer... Esport 3, 3CAT, catinfo, punt. Com? Nosaltres no sabem encara com dir-ho. Ara ho anava a dir, que al final no sabreu com ara hi ha treballar. una mica d'embolic a la casa. Molt bé, l'Òscar Pérez Dols, que ja veieu que vestit així... Jo tant com 2 voltes al clau del cotxe. M'has agafat que anava al gimnàs. Sí, per cert, anaves amb el Lamin Tu vas a buscar el trofeig. Tu vas així al gimnàs, en sèrio? Sí. Vaig Molt al bé. gimnàs, no vaig a un sopar de gala. Molt bé, està molt bé. Pol Estrada, què tal? Benvingut. Bon dia i bona hora. De la revista Temperatura, una revista per anar... Per anar a cagar. Per anar a cagar, Sí, és així. Oriol Clavell, periodista, també, Com benvingut a la taverna del Barça. I molt bé, està molt bé. L'estiu ha sigut profitós o no? L'estiu sempre va bé. Sobretot després de veure el Barça, el bé que com juga, com ens representa, quin plaer. Patíem, patia després d'aquest estiu, quan parlàvem aquí de que la Yamal havia anat a Brasil Sí, amb el Neymar i a passar uns dies a companyia, neu, sí. pensàvem, uf... De totes maneres, ja ha anat bé, que el Lamin estigués no lesionat, però sí que el Barça se n'adoni que tampoc el necessitem tant, perquè això també és una cura d'humilitat, que estic convençut que quan el Flick parlava d'egos, sense dir-ho també parlava d'ell. Home, sense dir-ho. Això no és tu. Sense dir-ho explícitament. Ja, però... està clar. Avui, com a guest star, ens acompanya l'exdirectiu del Barça i advocat, el Toni Freixa. Toni, benvingut. Moltes gràcies. Content que estiguis aquí una altra vegada. Igual que la temporada passada, ens acompanya al primer programa per compartir amb nosaltres la seva visió, el seu entusiasme pel club. I ara estava pensant, com és que hi ha tants directius de futbol que són advocats? Per què porta una cosa a l'altra? Bueno, fins i tot el president, perquè el president Laporta el president és ho és. advocat, el Xavi Puig també és advocat. Sí, home, a veure, és una professió d'advocats col·legiats a Barcelona, em sembla que són més de 30.000, eh? Déu-n'hi-do. Surts al carrer, fots una patada i surten 4 o 5. Vull dir que és normal, i a més és una professió que amb el fet d'estar amb càrrecs directius o amb òrgans de govern, per dir-ho així, doncs és bastant habitual. Però vaja, jo vaig ser directiu del Barça, però soc culer, no per ser advocat, eh? Per ser culer. Sí, per ser culer, perquè això és... Cadascú té la seva malaltia, jo tinc aquesta. Però dona la coincidència que a part de ser culer ets advocat. I que tots tenen l'àvia, tots els advocats tenen l'àvia, i per tenir... Si et fots amb un embolic, ja està. Okay. Amb un embolic que tinguis, ja tens advocat. Bueno, l'advocat t'hi fot a l'embolic i et treu. També. Dos vegades. Viu d'això. Gràcies a la l'àvia que té, i abans li comentàvem a en Xavi que bé que ens representen a la caverna, que hauria d'anar-hi gairebé cada dia, perquè, escolta'm, és un plaer sentir-nos representats per un culer com tu. Hi ha una etapa ara que tothom està encigalat amb les teves degles. T'està descobrint molta gent jove, que el meu nebot, per exemple, gent que no et coneixia, que són molt joves, però clar, et veuen pel TikTok, et veuen per les xarxes, i els hi fots una canya, tota aquella... Bueno, m'estalvio l'adjectiu. Cada quan vas al Chiringuito, tu? Cada setmana, un cop a la setmana. Un cop a la setmana? Sí. Un cop a la setmana em diuen d'anar-hi. Tampoc és que ho tingui estipulat, Vull dir, potser no m'ho diuen més. Però de moment hi estic anant. Què respira, Toni, allà? No, es respira, et diré, jo ho assimilo molt als judicis, ja que sóc advocat. O sigui, entre els advocats, fora de la sala de vistes, tenim molt bona relació, fem un cafè, fins i tot el nostre client ens diu, però ets amic del contrari? Dic, sí, home, clar, si som companys, cony, ens coneixem de tota la vida. I a dins, allà ens traiem el que calgui, no? O sigui, a fora hi ha molt bona relació. Ho dic així perquè és la veritat, que tota aquesta gent... Però dintre els tractes com si estiguessis en un judici, tu, perquè els dius, bueno, a ver, si no me dejáis hablar, aquí no vamos a seguir. Perquè quan entren a dins, comencen a dir aquest discurs que ells se'l creuen i se'l reparteixen, que és endogàmic, que se'l fan allà a la castellana i ells s'ho parlen. El relat merengue, sí, és el que estan intentant merengue. I apareix un astronauta de fora que ve i diu, no, escolta, però això... Sí, vostè d'on ve i vostè què explica? Però, escolti, però com és que penseu això? El relat, perdona, primer el relat i després que es munta una fantasia mental, que no sé si és el somni humit o què és, però Xavi Alonso, ho de Xavi Alonso, a la que és un perdi, bluff. És un bluff total. A la que perdi 3 partits seguits, té poc discurs el Xavi Alonso. És que jo pensava que sabia parlar, Xavi Alonso. Tu que ets advocat no té prou oratòria, no? Perquè fixa't l'altre dia, amb el del Vinícius, deia, quizá reculava, no? Quizá no lo tendría que haber sacado...
dubte d'ell mateix, no? No el veig un tio com en Pep, que sap parlar, que tampoc li veien en Xavi Hernández, que tampoc sabia parlar gaire. Però aquest el Xavi Alonso m'ha decebut. No, jo crec que és un entrenador que té les idees molt clares, sap a què vol que jugui el seu equip, una altra cosa és que ho arribi a aconseguir i que tingui els jugadors adequats, perquè el Madrid segueix com sempre, amb un grandíssim davanter i un molt bon porter. Sí, però així ho han guanyat tot, també, vull dir que no diria Fins que ha aparegut el Barça. Arribarem en aquest punt avui, a la tertúlia del Barça, però aprofitant que tenim el Xavi i que es diu la tertúlia del Barça, fent honor al títol, anem a parlar una mica del que seria el Barça. I ja campem la boira. Anem una mica al gra. Qui creus que guanyarà aquesta nit la Pilota d'Or? Jo crec que guanyarà Dembélé. Jo crec que guanyarà Dembélé. Jo crec. El que passa que a les últimes hores hem sentit unes coses que m'estic començant a il·lusionar, de que potser tinguem una gran sorpresa, una sorpresa meravellosa, extraordinària. No tant pel fet de que la Lamine Yamal guanyi, que també té la seva part negativa després de guanyar tan jove, sinó per com es posaran allà. O sigui, això serà extraordinari. Serà extraordinari. Injustícia, tal... Mbappé no anirà a la gala. No hi van ells. La delegació del Real Madrid no va a la gala de la Pilota d'Or. Ells només hi van quan guanyen. La qual cosa em sembla... Una pataleta. Home, estem sonats o què? És una pataleta d'en Florentino que l'han de mantenir. Ja van dir que no assistiran mai més a la gala de la Pilota d'Or fins que arriben les paus. Doncs error, però error. Error garrafal, Sí, perquè el món del futbol ho veu, això, i se n'adona que això és una pataleta de nens i el senyorio que passejaven, o que es pensaven que passejaven per tot el món, està als peus del cavall. Queden en evidència. És que no l'han passejat mai, el senyorio. Vull dir, però sempre el seu himne fins i tot que el senyorio, però el senyorio no l'heu tingut mai. A tot això, el bo de Lamine Yamal... Ara estaves parlant de que potser podria passar alguna cosa. Ell, com que també ho pensa, que també li podria haver passat. O sigui, és a dir, l'any passat Vinícius, quan no va a la gala de la Pilota d'Or, és perquè li filtren que no guanyarà. Sí, i anàvem... El mateix dia, perquè ho tenien tot programat, Tenien el jet privat tot preparat. A mitja tarda. I a mitja van dir, ei, no volem, el mateix dia. La filtració la van rebre el mateix dia. Molt bé, doncs li podrien filtrar també a Lamine Yamal. Vam 19... Sí, 20. 20, ell i 19 més. Ell i 19 més. Sí, i tots vestits de Dolce Gabbana. És a dir, Dolce Gabbana ha financiat aquí el viatge. Sí? No, sembla... Va, com a mi, això no vol dir que guanyi res, simplement que... Sembla de Kelly Family, No, va amb un sèquit bastant... És que si tothom anés com Lamine Yamal, la gala aquesta s'hauria de fer al Palau Sant Jordi. Perquè és que va de sac, Com valores l'inici de temporada del Barça? Molt bo. Bé, no? Molt bo, la mateixa línia de l'any passat. És veritat que els primers partits, jugant a fora, i vam empatar a camp del Rayo, a camp del Llevant vam haver de remuntar, a camp del Mallorca se'ns va posar molt fàcil el partit amb els dos expulsats del Mallorca i la sensació semblava... Hi havia qui deia que no era la mateixa. Va haver la pausa, l'aturada de seleccions, i el que ha vingut després és extraordinari. O sigui que, com l'any passat. La Lliga de Campions estaríem parlant del mateix, no? Sí, jo veig que és una temporada per assaborir partit a partit. O sigui, això del partido a partido, que el diuen normalment els que no saben si guanyaran, permetem que potser vaig sobrat, però és com ho sento. Jo, més que pensar que guanyarem coses, vull assaborir partit a partit, perquè estic convençut que la temporada serà enorme en el camí que portarem, perquè al final guanyarem molt. Però sobretot pel partit a partit. No us ho vau passar bé ahir? Sí. I el dia del València? I el dia del València? I el dia del Newcastle, quan diuen 7 minuts d'afegit i comencen a remenar-la durant els 7 minuts 5... I qui no marca és el Barça de Miracle. De Miracle. Va tenir un parell d'ocasions. Sí, és increïble. Espectacular. Sí. No, i tu compares... Jo vaig veure ahir, perquè estava a la redacció, i abans de fer l'un dia de partit del Barça, vaig veure l'Atlètic de Madrid. Vaig veure el dia abans al Madrid. Un desastre. I després vaig veure també a l'escena al Manchester City, i el partit que més engresqui a futbol que més em mires és el del Barça. Ara mateix. De lluny. Bé, tornarem també al partit d'ahir del Barça contra el Getafe. Avui, aprofitant que tinc el Toni Freixa aquí, m'agradaria planejar sobre tota l'actualitat blaugrana, per exemple, i tornant a Lamine Yamal, el veus aquest any una altra vegada amb les suficients virtuts com per seguir liderant aquest Barça o no? Sí, per seguir aportant el seu futbol extraordinari, la seva màgia, la seva capacitat per
per assumir responsabilitats en els moments complicats dels partits. Saps que hi ha un moment del partit, quan el partit t'estàs jugant un títol, dic, una semifinal de Champions, hi ha un moment que has de fer un gol i la pilota li dones el bo, no? Doncs aquest és Lamine Yamal. O sigui, amb 18 anys sigui capaç d'assumir aquesta responsabilitat, a mi sembla extraordinari. A part de que fora del camp té un discurs i té un missatge molt tranquil, molt madur. Molt madur. Domina l'art de l'oratòria. Després, que ha fet una festa, que ha fet no sé què. Sí, bueno, només faltaria que no s'ho passés bé. Tu ets aquests que justifiquen les excentricitats de Lamine Yamal? Tinc zero por. O sigui, Zero. Al final, aquest món, la gent té molt... A la gent li agrada tenir por. Tu saps com és el tarannà? Ja no només el tarannà culer, sinó el tarannà català. Sí, Vull dir que sí. estic al nano allò que a aquestes hores i que em va vestit amb un gorro i amb una escopeta de gàngster i... Ja ho entenc. El problema aquí és qui frena en Lamine. Qui el frena? O sigui, a vegades, perquè la figura paterna, si l'ha de amb tots els respectes, però clar, si el pare l'ha de frenar, dius aquí, som una mica coixos, no? No ho sé. A mi em fa l'efecte que al ser tan jove i tantes emocions i tantes atribucions que se li donen, si ara a més guanya la pilota d'or, a mi l'únic que em fa por és que es pugui desviar. Aquesta por... Jo estic al 100% amb en Lamine, però aquesta por que et neguis, suposo que això és molt de culer, que sempre som aquell punt pessimista, no? I jo soci de tota la vida i sense jo... Ai... Aniria molt bé tenir el Johan aquí, que et diria que si al final, si es desvia, doncs tu tampoc pots fer-hi res. Sí, això també és veritat. Sí, el Ronaldinho hagués sigut probablement un jugador del pòdium dels millors jugadors de la història del futbol. I va ser un extraordinari jugador, però que... Se'ns va desviar. Però que es va acabar amb 27, 28 anys. Neymar igual. El futbol de fa 20 anys tampoc, jo diria que tampoc és el d'ara, O sigui, ara les estrelles tenen 20 assessors cada estrella. Vull dir, en aquest sentit, no diria que el pare és qui l'ha de guiar. El pare és un figurant d'aquesta història, que li ha tocat ser el seu pare. No, i quan més lluny millor. I això una mica el que comentaves abans, també crec que és bo que el Barça hagi tirat aquests dies i hagi fet un paper molt bo sense ell. Perquè si no es hagués pogut alimentar massa, potser. Anem a les obres al Camp Nou i per què sembla ser que mai no arriba aquesta tornada? Vam fer una pregunta just abans de marxar de vacances d'estiu, que de fet comentava una reflexió que feia ara no recordo qui, em sembla que era un arquitecte, que deia que s'havia d'haver anat a l'Estadi Olímpic de Montjuïc, haver tancat durant el temps que fos necessari i no es torna al Camp Nou fins que està acabat, ja està. Sí, això si no fos... I a més per la previsió també del culer que va a l'estadi, Sí, però hi ha unes eleccions a la vista. No? I basta. I uns compromisos econòmics. És un tema econòmic. El contracte de finançament, no ho sabem, no em pregunteu perquè jo no sé el detall, però el contracte de finançament comporta que l'estadi hagi d'estar acabat amb una determinada data i també volem activar llotges VIP que també influeixen en el fair play financer i en la regla 1 a 1 i volem arribar com abans i tot això és absolutament comprensible. A partir d'aquí hem anat dient unes dates que no s'han anat complint perquè ens hem cregut la versió més optimista de la que ens deien, no? Jo vull creure que quan el president del Barça fa un vídeo dient i anunciant que el dia 10 d'agost al Gamper tornarem al Camp Nou, és perquè li han dit que és així. Ens queda lluny, això, ja? No, però és que sí, és una mala política comunicativa. Però li van dir, Sí, o qui assessorava el president, la Junta, li va dir, no, que el 10 estem allà i estarà tot fet. Lògicament, això m'imagino... Algú hauria de dir, escolta, que falten els papers de l'Ajuntament, que falta molta burocràcia, etc. El que passa que és el que diu el Toni, és un tema econòmic, no és el fair play. Aquí hi ha uns senyors de Goldman Sachs que han posat 1.500 milions i tal data han de cobrar una pasta. I tu fas uns càlculs amb el Camp Nou, no ho fas amb Montjuïc. Però quan tu contractes una empresa com els turcs i els hi dius que per cada dia d'endarreriment cobrarem 1 milió d'euros i després no ho pots executar perquè segons Helena Ford diuen que són imponderables i que no se li poden atribuir a aquesta empresa, llavors dius, o sigui, estem sent cornuts i estem pagant el beure perquè estem endarrerint les obres, no cobrarem el que es va dir i vas triar la pitjor de les empreses que hi havia per fer l'estadi. Això és sempre obra donada, és a dir, ja veurem què passarà. Jo crec que amb això serà un entente cordiale i a lo millor el Palau Blaugrana, el senyor Límac, si costava, per dir-te, 80, doncs costarà 25. Bueno, perdoneu, això forma part ja del tercer tema que volia tractar, però ja el colo ens ara... avancem, som tan bons. No, és que després de... Tot va periodisme de luxe. Després de setmanes plenes d'incertesa i d'anar partit a partit per decidir on jugarà el Barça, la situació sembla no tenir fi. El duel contra la Real Societat, que havia de suposar un retorn esperat al Camp Nou, ha vist com aquesta opció... Encara no està descartada al 100%, Es descartava una vegada més, sembla ser. Tampoc l'Estadi Olímpic Lluís Companys a Montjuïc sembla viable. Entre canvis d'horari i conflictes amb esdeveniments com el Piro Musical de la Mercè, tot apunta que novament tornarem al Johan Cruyff. També et dic una cosa.
A veure, econòmicament és un pal. Molt. Però tan malament tampoc ens va és talismà, eh? És talismà. Tan malament. La gespa està molt millor que molts estadis de... Que el Bernabéu, que l'han de pintar, segur. O sigui, que... La gespa és impressionant després del diluvi que hi va haver-hi ahir, que aguantés que no hi hagués ni un toll d'aigües, que és increïble. Tampoc té cap impacte negatiu pels jugadors jugar al Johan Cruyff, no? No, en absolut. És un tema purament econòmic. Has vist algun dels partits allà o no? No, he anat al Johan altres vegades, però aquests dos partits no els he vist. No has pogut veure cap? No. Però vaja, companys que hi han anat, el fet d'estar tan a prop dels jugadors, això és una experiència única, eh? Estàs allà mirant el teu equip, el primer equip, que normalment el veus des de la distància a la grada del No, és un luxe. Que estàs allà a sobre. És un luxe. Anava a dir, els que poden anar-hi, aprofiteu, però clar, és que poder anar-hi és complicat. Hauríem d'entrevistar els del balcó. No sé si l'Òscar has tingut ocasió de parlar amb els veïns. Ahir vam parlar amb un, però no vam poder fer la videotrucada. Ostres, seria divertit. El que passa que tenia una vestida al davant i no podíem fer la trucada en directe. I televisivament jo crec que millora l'experiència, perquè ho sents tot. Ahir no us va donar la sensació quan hi havia aquella batussa, que ho senties tot i senties els crits de les faltes i Perquè això. és més proper. En cas de que no tinguéssim el Lluís Companys i el Johan Cruyff, buscar un espai amb més aforament... No, és que està a tocar, el del Camp Nou està a tocar. Bueno, està a tocar. Sí, no. Jo crec... A tocar què vol dir? Però està a tocar amb 30.000 places, només o menys. Jo faig el meu pronòstic, potser no. Anirem a jugar a la Champions a Montjuïc, això ja està, ja és així, perquè la UEFA no et canviarà durant la lligueta, si et fan jugar contra el PSG a Montjuïc, ja jugaràs tota la lligueta. Però van dir que si era de causa major, igual sí, Hi ha no? hagut excepcions. Això també... Sí, això de la UEFA? Sí, diuen que... Jo a la UEFA no l'he vist fer excepcions mai, no ho sé. Però, bueno, si les fan, perfecte. Però comptant que no les fessin, jo crec que Hansi Flick, això de jugar a la Champions en un lloc i la Lliga en un altre, tampoc li deu fer molta gana. És que hi ha coses que tampoc... Vull dir, són una mica cap quadrats. O sigui, sabent la situació que hi ha, si s'està demorant una construcció, doncs deixa que juguin aquí. És que això em recorda la llei de costes, aquests que es volen carregar els xiringuitos. És que de veritat és que em fot els nervis. És que em fot els nervis. Quines ganes de... Jo faria Montjuïc fins al gener, febrer, que s'acabes la lligueta, i aleshores ja anem al Camp Nou a jugar Champions i Lliga. Ja està. Però la Lliga també a Montjuïc, eh? No sí. I així és que avancin amb les obres. Les dues coses per una qüestió esportiva, perquè crec que l'entrenador no li ha de fer gràcia jugar una competició en un estadi i l'altra en un altre, dic jo, eh? Bueno, posem-nos amb el partit d'ahir. El Barça va fer somriure novament en el Johan Cruyff contra el Getafe. 3, Ferran Torres amb 2 gols a la primera part. Dani Olmo amb la sentència final van posar la cirereta a un partit marcat per la duresa rival i la pluja. L'equip de Flick suma 13 punts i ja respira el cartell del Real Madrid, però com s'ha de llegir aquest triomf? És un triomf perquè estem ja a la dinàmica, ja hem trobat el ritme, ja estem posats, ja anem enxufats? Absolutament superiors, no? O sigui, deixa't el marcador. És igual. Tu mira el futbol, la superioritat total, respecte de qualsevol rival dels últims que estem jugant. A més, i això que el Getafe és un equip complicat de generar ocasions, de generar espais, però és que s'ofereixen tots. Tots els jugadors s'ofereixen. Tu tens la pilota i veus a davant que tens 3 jugadors que s'estan movent entre ells, que es desdoblen, busquen espais. És que juga més intens el Barça que el propi Getafe, que és la seva fortalesa, per dir-ho així. El Getafe, esteu d'acord amb l'antifutbol del Getafe o no? No, fàstic, futbol de fàstic. Fot fàstic, directament. Tu pots ser conservador, tenir una... però el que fan, que és futbol violent, perquè s'ha d'anar a fer mal al jugador. Bordalàs s'ha emprenyat per la manera... A mi Bordalàs que s'emprenyi, m'és igual. Però és una vergonya el que està fent pel futbol. Perquè és un futbol violent. Una cosa és marcar, ser poruc, posar 7 tios al davant de la porteria, això és lícit, però anar a trepitjar un jugador... És aturar el partit, que te n'expulsin un a tu... I a més, fer teatre i tot plegat, Bordalàs... Per culpa d'això del Bordalàs, que va... Bueno, el Ferran va dir que no et proposaven cap tipus d'estil de futbol i que només sabien que donar patades. Doncs això ha provocat que la caverna ahir només parlessin del Getafe i, a més, estaven lluant el joc del Getafe. Bueno, perquè així ja porten 20 anys a primera divisió, per algú serà, alguna cosa fan bé, el Ferran és un maleducat i van començar a despotricar del Barça i a més deien, clar, que els jugadors del Getafe són de la cantera i els del Barça no són de la cantera. No, i que és increïble. Han firmat tot un equip per jugar així. Vull dir, que el Getafe mai ha jugat a res, veritat, però que en Bordalàs ja fa uns anys, diguéssim, és una tònica que per competir-li el Barça se li ha de jugar així, doncs millor. Si haguessin expulsat d'ahir, per exemple, el Rafinha, que en altres contextos hagués passat, i ho hem vist tots, expulsions d'aquestes estranyes, jugues la segona part amb un menys. Ahir li foten una doble empenta consecutiva en la mateixa jugada en Lewandowski, que les càmeres ho van captar, i després un peu que li deixen anar en Rashford,
que també era per provocar. Que això sí, no, una Lewandowski també un peu, que aquest sí que el veu Aquest el van veure. i li treu l'obra. Ostres, Però sense pilota, és un continu, no? Sense pilota, contínuament estan fent faltes, obstruccions, cops... I que de totes maneres amb això són boníssims, o sigui, saben el que juguen, eh? Vull dir que no hi ha cap no hi ha cap imatge que diguis... O sigui, hi ha imatges greus, però totes són per darrere. No arriba a ser una agressió. Una agressió, és una empanteta, I després posa el el Rafinha peu... posa el braç i bé, i tots llavors es posen les mans al cap i demanen que què pot ser, que injustícia. Està entrenat, Perquè aquesta peça teatral d'exagerar la caiguda, això està entrenat, també. És increïble. Tot s'entrena. Imagina't si arriba a jugar a la mina el que haguessin fet a la mina. Imagina't si en comptes d'entrenar totes aquestes tonteries, entrenessin futbol. No, bueno, escolta, ell juga això, està bé. juga al futbol fàstic, endavant. Toni, vas veure el partit del Madrid amb l'Espanyol? Vaig veure una estona. I què tal? Veus Veig el de sempre. veus un rival... Són molt superiors. O sigui, veig la mateixa dinàmica que l'any passat, exactament la mateixa. Veig un equip que sí que guanya perquè té molta qualitat, té jugadors molt bons i sobretot que defineixen a dalt, però un equip que no té clar què juga. Comparativament amb el Barça, eh? I el Barça, al final, com que pilota només n'hi ha una, quan haguem de jugar la tindrem nosaltres i ells patiran. Està clar. Veus un pronòstic millor que el de l'any passat amb el Barça? L'any passat, és que a inici de temporada el pronòstic no el teníem. No teníem el que va passar. Ningú s'imaginava que Hansi Flick agafaria jugadors i els convertiria en autèntics... Cracs, pots dir-ho. Cracs mundials. És que són cracs. Però és que a més de totes les posicions, el que va fer aquest tio va ser impressionant l'any passat. Aquest any partim, suposo, una mica més amunt, per tant... Telèfon! Ens podem marcar... Sí. És que l'any passat, cada dimecres que gravàvem, la senyora neteja li saltava l'alarma. Però, Badó, que això que estiguem en directe és important perquè estem pendents de que no truquin a veure per el Fermín per saber la lesió, l'abast de la lesió. Jo diria que no. Està passant les proves ara mateix. Ara mateix, L'any passat era més complicat perquè l'any passat no teníem evidències de que podria passar el que va passar. Aquest any, partint d'on partim, creus que la Champions la tenim més a prop aquest any que l'any passat? Bueno, l'any passat la vam tenir molt a prop. Molt. L'any passat la podíem haver guanyat. Molt. No sé si la final l'haguéssim guanyat perquè el PSG de la final em va deixar absolutament astorat, no? Podem optar tot. No et diria que més que l'any passat, perquè l'any passat ja vam estar a un grandíssim nivell, tan bé com l'any passat. Estem tan bé com l'any passat. Sí que és veritat que aquesta línia defensiva que fem, amb el risc que suposa, aquest any els rivals estan més preparats per contrarrestar-la. I aquí hem d'estar molt atents defensivament. I un equip com el Madrid, que té puntes molt ràpids, aquí podem patir. Però jo crec que si el Barça domina, que està dominant el joc i genera tant en atac constantment i sotmet tant al rival, és igual, guanyarem 4-3. Més enllà del partit contra el Newcastle, Rashford, creus que és un bon fitxatge? És excel·lent fitxatge perquè ve sense cap expectativa. Aquesta és una conversa que vaig tenir amb el Jan abans de l'estiu, parlant així de... Portar un jugador perquè sigui titular amb un equip que ja és campió, perquè si un ha de venir a ser titular amb un equip que no ha guanyat, escolta, que vingui a ser titular i que tregui les garrofes. Però un equip que ja ha guanyat i et portes un tio a ser titular, de moment ja has de tocar coses i algú l'emprenyaràs. Ja. El Rashford ve sense cap expectativa a ser suplent, a complementar i a retrobar-se com jugador, perquè a la Premier els últims anys no ho era. I ho està aconseguint. Però sí, ho està aconseguint, però també fa 3 setmanes, no gaire més, o 2 setmanes, s'estava parlant de la possibilitat de paquet entregau i tornar-lo. Qui ho deia, això? Els tribuners, ja està. Els tribuners. Bueno, ja s'estava... A veure si hi havia l'etiqueta aquella de que es podria... A veure si l'havia guardat al bolso. És una sessió. La garantia si es podia tornar. Perdona, una sessió que cobra el seu sou, Sí. I no li paguen d'allà. Escolta'm, si aquest Rashford de Newcastle d'ahir, per 30 quilos, no te'l quedaves? Aquest. Tu no ets rashfordista. I ara, per exemple, canviaríeu el Rashford per Nico Williams, ara, amb el que hem vist ara. No, home, no. Jo no he volgut mai el Nico Williams. No, jo tampoc. I quin ple suposa veure com perd l'Atlètic de Bilbao. No, si ningú el volia. No volia ningú. Ni el Barça. Ningú el volia. Però han quedat retratats també el Bilbao perquè se les donaven i de moment es menjaran els mocs. Ha tirat molt aquest any. El gran projecte. Patiran. El gran projecte. Toni, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a la taverna al Barça. A vosaltres. Tu ets el nostre amulet, el nostre elixir màgic perquè això vagi
així com un tret. Moltíssimes gràcies. Un plaer, sempre que vulgueu. Doncs que t'acompanyin, anava a dir que t'acompanyin a la porta, que la tens a darrere. Sí. Gràcies, Toni. Una forta abraçada. El Toni Freixa, que avui ens ha acompanyat també, exdirectiu del Futbol Club Barcelona, un home que en sap molt del Barça, que en sap molt de futbol. I parlar, I que parlar no es molt bé. presentaria a les eleccions. I que no hi ha opció. Doncs jo crec que ara seria el millor moment, Sí? No? Home, està de dols. Jo crec que ara està, el que li comentava, dic, fins i tot jo mai era sant de la seva devoció i, escolta'm... S'ha guanyat molta colorada. Molt. No, veig que parlen amb la... Mira, m'he deixat de preguntar això. Veig que parlen amb la porta que se les havien tingut. Sí, no, Hi havia no. una imatge que es van creuar una vegada... Sí, al carrer, en un restaurant. A Francesc Macià. Sí, que es van empantar. Sí, bé, no sé si es van empantar o no, però hi havia una imatge que era allò en plan... es veu a l'Europa. Com s'empenta. A l'Europa, que fa cantonada ja amb Villarroel. Sí. Té el despatx al costat, el Jaume Sí, exacte, amb el Xavi Puig. Cora, què tal? Hola, molt bé. Com ha anat l'estiu? Molt bé. Sí? Ben retornats aquí, amb la taverna del Barça. Aquest estiu has consumit molt de futbol o no? He consumit futbol... No, durant l'estiu no. No. La que va començar la temporada ja Què has vam tornar... consumit aquest estiu? Què he consumit? Totes les birres de Sant Hilari Sacalm. Exactament, Sí o les de no? Sant Hilari Sacalm ens les hem que begut totes. No quedat ni una, allà. Vinga, va, anem a conèixer les notícies que formen part de l'actualitat del món dels esports. Tenim un altre lesionat a Can Barça. Fermín López, el migcampista blaugrana, després del partit d'ahir contra el Getafe, va alertar d'un dolor a la cama esquerra. Tan bon punt l'àrbitre va xiular al final del partit, Fermín es va llançar a terra amb senyals de dolor i va marxar del Johan coixejant. Des del club Això, perdona, deixa'm obrir un parèntesi. Això no ho han de fer. Sí, espera que piti, pum, i després tira a terra. No. Ves al vestuari, surt com si no hagués passat res. Ara tothom preocupat. Són molt preocupats. Clar, molt, i Però tant. és que hem d'estar preocupats, no? Fa mal, El que fa mal? Allò aquí... A l'inglès. No pots caminar, fa mal. Anava molt coix. Jo pensava que era un cop al Jingle Bells, en lloc de... En sèrio? Sí, vam dir això a la transmissió. Sí, vam dir, ha rebut una pilotada, pobre, no? Digues. Doncs el club està a l'expectativa de la lesió que es pugui haver fet el jugador andalús, que podria deixar-lo unes setmanes fora del terreny de joc. Tal com heu dit, el Barça-PSG de dimecres 1 d'octubre jugarà a l'estadi olímpic Lluís Companys, així ho va confirmar tant la UEFA com el club la setmana passada. Ara per ara, aquest camp és el que sembla que hauria de mantenir el Barça durant tota la lligueta de Champions, tot i que poden demanar fer el canvi al Camp Nou si el club rep els permisos necessaris abans que acabi. És la victòria del Mónaco, sí, amb 2 gols contra el Metz al partit d'ahir, el davanter de 22 anys va debutar dijous al partit de Champions contra el Bruges i va marcar el seu primer gol, encara que no van aconseguir la victòria. Ahir, Adi Hutter, l'entrenador del Mónaco, no el va fer sortir fins a la segona part i tan sols un minut després d'haver entrat al camp va marcar el primer gol. Al minut 83 va marcar el segon, portant l'equip a la victòria amb un 3-2. I, com també heu dit, avui se celebra la gala de la pilota d'or. Ara en parlarem. Sí, París es vesteix de gala perquè avui tenim aquest festival del món del futbol. 10 jugadors del Barça estan nominats al trofeu per decidir qui és el millor jugador del món. 4 són de l'equip masculí, que són Pedri, Lewandowski, Lamine Yamal i Rafinha, i les altres 6 són del femení: Alexia Putellas, Patrick Guijarro, Clàudia Pina, Graham Hansen, Eva Pejor i Aitana Bonmatí. La pilota d'or, però, no és l'únic trofeu que es repartirà avui on el Barça té nominacions. El trofeu Copa per al millor futbolista de menys de 21 anys podria ser per Pau Covarsí, Vicky López o Lamine Yamal. Catacoll està nominada al Yashin pel millor porter i també el millor club se'l disputa l'equip tant pel femení com pel masculí, igual que Hansi Flick està nominat al Johan Cruyff. Molt bé, Cora, doncs aquests són alguns dels apunts entorn al món del futbol. Gairebé igual que la Júlia, no? Ens anem assemblant. Estils diferents, igual de bons. Clar. Sí, senyor. Estils diferents, igual de bons. Ets bo, tio. Des d'aquí aprofitem per saludar la Júlia. Tan fals, a més a més. Vinga, va. París es vesteix de gala en l'entrega de la pilota d'or. Avui el Barça hi arriba amb tota una tropa, 17 nominacions, entre totes les categories, amb noms com Lamine Yamal, Pedri, Lewandowski, Aitana Bonmatí, Alexia Putellas, que ens estava dient la Cora. Tot això, cap blaugrana surt com a favorit clar i els pronòstics apunten cap al PSG i l'Arsenal. Bé, sortirem de dubtes d'aquí a poca estona, que el Barça tingui 17 nominacions i cap favorit. Èxit o frustració, Oriol? Doncs, de fet, com si no en guanyem cap, és que m'és igual. El Barça està jugant tan bé, estem superior a la resta. Lliga, Champions, Copes, volem això, no? Exacte, Pilotes d'or. doncs no.
I en Pedri em sembla que ni tan sols hi va, imagina't. No va. Perquè em sembla que ja li han fritat amb ell sí que no guanya, que a més està al 15è, que seria una vergonya. Sí. Una vergonya que Pedri acabés en aquesta posició. Quan el Pedri, fins i tot, crec que li podria disputar en el tant! Jo moment de forma, sí. Després de l'any que va guanyar Modric ja m'ho crec tot, jo. O Cannavaro. Anava a dir-ho jo, Cannavaro. És que el del Cannavaro és guanyar una pilota d'or. És molt fort, encara no s'ho deu creure, aquest A partir senyor. d'aquí... Bé, deia que Lamine Yamal podria donar la sorpresa. Estava parlant el Toni Freixa abans de que hi havia rumors. Són rumors. Quins rumors? Bueno, suposo el fet de que hi vagi amb tota aquesta comitiva de 20 persones alimenta molt, També no? penso que no torni a guanyar el Copa. És a dir, pot guanyar el Copa. És a dir, Dembélé pot guanyar la pilota d'or i que Lamine li tornin a donar el Copa i així tothom més o menys content. Vale. Sí, podria ser. Dembélé amb els títols del PSG parteix com a gran favorit, parteix amb avantatge. Us faria ràbia que un ex-blaugrana aixequés aquest trofeu o no? No, a mi no. La més igual. Perdó, ho pregunto una altra manera. Le Mosquito. Us faria ràbia que Dembélé aixequés aquest trofeu o no? Jo era dembelista. Ningú em creia fins l'últim any, però vaig defendre molts anys, moltes discussions. Em sembla que amb tu també vam discutir algun cop. Home, n'hi havia per discutir, N'hi havia per discutir, però mira com al final s'ha demostrat que és un gran jugador. Però amb el Barça no va guanyar cap pilota d'or, per tant, va fer mèrits per guanyar-la. Bueno, és que jo ni que funcionés esperava, vull dir, que guanyi una pilota d'or ja és... Exacte. És surrealista. No, del tot. I pot ser que no la guanyi, que al final l'acabi decantant-se per al Barça. Entre altres coses, ja és oficial que no hi anirà ni Vitinha, ni Luis Enrique, ni... No, però tenen partit. Que tenen partit de futbol. Sí, bueno, però Luis Enrique no està amb la clavícula... No, però ja va veure l'altre dia el partit a la Llotja, després a la banqueta, ja està operatiu. Sí. I Vitinha, que també és un gran jugador que s'ho hagués merescut, va guanyar en Portugal la Nations League i va guanyar la Champions amb el PSG, també és candidat. Aitana Bonmatí i Alexia Putellas mantenen opcions, però l'Arsenal sembla favorit. Ha perdut pes al Barça femení en el panorama europeu o... Després de la final... Clar, quan no guanyes... És que és aquest partit. Igual que amb la Champions, És que van sortir... És increïble aquest partit. Van sortir com donant la sensació que ja havien guanyat abans de començar a jugar. Però clar, què votem? Els triomfs aconseguits amb el jugador amb l'equip o la jugadora amb l'equip o tota una temporada, la qualitat... És el que no té gaire sentit de la pilota d'or. És aquesta mena de mix raro, perquè al final li haguessis donat 10 anys a Messi si votes el millor jugador i si votes el millor, diguéssim, el millor jugador d'equip, li has de donar el guanyador de la Champions o el guanyador del Mundial cada any. Llavors, és que... Pau Covarsí, candidat al Copa. Estaria molt bé que Pau Covarsí guanyés el Copa, la veritat. També guanyarà molts trofeus i molts títols. Possiblement el pugui guanyar. De la Fuente deu estar encantat en què guanyi. Jo friso pel discurs de Pau Covarsí. Ara que parlem... Sí, això... Ara que parlem de... És que no sé si ho puc dir, això. Va, us deixo una... Aquest estiu estava en un poble de l'Escala, no ho diré perquè si no la gent anirà lligant caps. Estava a un poble de l'Escala i hi havia un partit del Barça, que ja començava la Lliga, i vaig anar a un bar, estava prenent una cosa, i després van venir uns senyors, va acabar el partit del Barça, van venir uns senyors vestits del Barça, uns senyors grans, i es van sentar a la taula del costat i van començar a parlar. I em diuen, no, estava amb els avis d'un dels jugadors del Barça, un dels coneguts, dels joves, diu, no, estava amb els seus avis, que es veu que el plus pirata... El plus pirata els hi ha fallat i han baixat al bar a veure el partit. Sí, anaven al Tebas. Vols que et digui? Bé, és igual, no ho dic. Però... Estarem d'acord amb el que diguis. Els noms, el que fa molta gràcia són els canals aquests pirates que corren, els noms que posen per veure el Barça. O sigui, els titulen, no? Tebas, esta va por ti. ¿En serio? Sí, Tebas, como nos lo has tirado, ahora abrimos un canal secundario. Hòstia. I un dia els llegiré, perquè només dels títols ja fa molta il·lusió. Flick està nominat a millor entrenador, que això s'hauria de portar Luis Enrique, no? O no? Bueno, el que dèiem, és a dir, jo crec que té molt de mèrit que ha fet Luis Enrique, però Flick va agafar, i ho hem explicat ara mateix, uns jugadors que ningú hi comptava i els ha convertit en cracs mundials. Té més mèrit en Flick. El Madrid ha tornat a plantar a l'organització de la pilota d'or. Aquesta gent no s'hauria de batalla dels segles dels segles... És que m'agrada molt que ho facin. Que vagin fent rebequeries. Saps quan algú està molt gran i decrèpit i ell ho veu, I llavors jo crec que s'ha enrocat amb ser com és, perquè ho està portant a la darrera conseqüència. No té cap mirament. I
estic convençut que els seus assessors, perquè molta gent del Madrid sent vergonya aliena del seu propi president. és que no m'estranya. Serà divertit veure com van ballar Florentino. Jo no, o sigui, saps aquesta gent que diu no, hòstia, que deixi de ser president del Madrid. A mi m'agradaria que ho segueixi sent aquests últims anys. Sí. És que una cosa, el discurs que venen ells a Madrid, només el compren a Madrid. Sí. A Europa, si tu poses les ningú, televisions o fas un seguiment de la Champions per la BBC o per la NBC o qualsevol canal, se n'en foten del Madrid. I fins i tot se n'en és que està provocant rebuig. Que això és el pitjor que pot aconseguir. L'atracament l'altre dia al Marsella, Sí. ho va veure tothom. I clar, tota aquesta campanya d'àrbits, ara li estan ensenyant una pancarta que corria en el Bernabéu, que posava los que despotrican de los arbitrajes es que són unos llorones. Sí. I clar, dius, és que esteu fent el mateix que vosaltres dèieu de no fer. El Barça també aspira a guanyar el trofeu a millor equip. Clar, al final el Barça ha guanyat la Copa i la Lliga. Si no tens la projecció de Champions, doncs la cosa ja és més complicada. I això també apunta que seria però mira el Paris Saint-Germain, PSG, no t'oblidis que va començar la Champions fatal, que va quedar a punt, va estar fins i tot Amb a el punt City se la va jugar. Per això dic que City el o el Madrid. futbol, el millor equip... Amb el Sí, però Madrid. dic la classificació El qui ha desplegat més bon futbol ha sigut el Barça, però sense cap mena de dubte, malgrat que hagi guanyat el PSG. Però això està clar, va quedar segon, va guanyar tots els partits, vull dir, escolta, el va eliminar a l'Inter i tothom sap com. Per tant, és que aquí no crec que hi hagi dubte de qui és el millor equip. Sí, però un equip que Però guanya, no un equip guanyarà. que guanya una final Sí, de la sí, Champions 5-0 a mi em sembla indiscutible. O sigui, em sap greu. Sí, però perquè no es van enfrontar contra el Barça, Escolta, Ja, l'1 però- d'octubre ens traurem dubtes. Sí, exacte. L'1 d'octubre veurem qui és millor L'únic que saps equip. què passa? Que l'1 d'octubre no ven Dembélé, no diuen que estarà lesionat. Bueno, potser no juga a la Mint, tampoc. Serem empatats, També aleshores. estaria bé. Vinga, va. Aquesta nova temporada tornem amb la secció Quina penya, on descobrim penyes blaugranes d'arreu del món. Avui... Què has dit? Molt bé, ha dit molt bé. molt bé. Saps què havia entès? No, què? No, saps què he entès? En sèrio? No, home, no, vols que faci jo en directe? Però és que a mi també m'ha semblat sentir alguna cosa. Això que no, a veure, que no hagi comprat No, aquest no, Florentino alguna línia microfònica per ha dit refotent-li. molt bé, ha dit molt Gràcies, bé. Cora. Descobrim penyes blaugranes d'arreu del món. Avui comencem molt forts i anem a travessar directament l'oceà per conèixer la penya del Barça d'Austin, Texas. Des d'allà en rep... És que quan dius Austin has de dir Fort Texas al darrere. Austin, Sí, sí. Texas! La capital. Austin, Texas! Des d'allà en rep el Ricardo. Ricardo, què tal? Hola, buenos días. Com estàs? Ara mateix congelat. Sí. Ara s'ha Ahora, congelat. ahora se oye. Ricardo, com estàs? ¿Me escucha? Muy bien, ¿cómo están? Buena tarde. Bona tarda. Entens el català, Ricardo? Una mica. Una mica. Sí parlo una mica, però la veritat no parlo, no entenc molt bé. No hi ha molts recursos aquí. Muy bien. Vale. Ricardo, d'on ets tu? Yo soy de aquí, soy México-americano, mis padres son mexicanos, entonces tampoco domino 100% el castellano, pero sí lo intento y intento mantenerlo, vaya. Bueno, tú con la tontería que hablas poco de cada uno, hablas todos los idiomas del planeta. Oye, Ricardo, Muchas gracias. esta peña se creó en el 2018 en un bar que se llama La Taberna, ¿eh? Un bar que dicen que está embrujado, ¿no? Así es, tiene la fama de ser embrujado. El edificio tiene más de 100 años y fue algo bonito tener esa fama y tener eso interesante para contar a las peñas alrededor de nosotros. Tenemos una peña en Houston también y una en Dallas. Claro que en el resto de Estados Unidos también. ¿Cuántos años hace que habéis marchado de este edificio? Embrujado. Ya tenemos como 4 o 5 años que nos hemos marchado. Hemos pasado por varios otros sitios y ahorita mismo estamos situados en el centro de... Es un lugar muy popular, cerca de donde hay mucho turismo. Entonces, nos va bien, nos encontramos con nuevos aficionados todos los partidos. Genial. Recordem, aquesta penya és oficial. Sí. Van fer els tràmits perquè fos una penya oficial. ¿Cuáles son los trámites que se tienen que hacer para ser una peña oficial? Bueno, son varios trámites. Tienes que organizarte en cuestiones de
bueno, no sé cómo se dice en español, es non-profit. Tienes que registrarte con el estado, bueno, nuestro estado es Texas, vaya. También tener, dependiendo de la población, cierto porcentaje de la población en cuestiones de números de miembros. Nosotros tenemos que mantener 75 miembros para ser oficial. ¿Y cuántos tenéis? Ahorita mismo tenemos 100, alrededor del 100, y claro que tenemos más que no son oficial, llegan allí y se juntan con nosotros, pero oficial de 100. A pesar de que este programa es del Barça, que la peña es del Barça y que siempre hablamos del Barça, siempre nos sale alguna pregunta que hace referencia al Real Madrid y la convivencia, si es buena o no es buena, o hay muchos aficionados del Real Madrid en la zona de Austin, Texas. La verdad que sí, hay una peña oficial en Austin, Texas. Nosotros siempre intentamos bienvenir a todos. Claro que somos una peña del Barça y tenemos que mantener ese convivio, vaya, pero siempre son bienvenidos y nunca los recibimos de mala manera. ¿Qué diferencia crees que hay entre vuestra peña y las otras peñas que están en Estados Unidos? Pues yo creo que la diferencia más grande es que como nosotros en esta parte del mundo el fútbol no es tan dominante como otros deportes. Yo creo que nosotros intentamos arropar gente que es aficionada, gente que a lo mejor que es como que viven aquí, o gente que no es aficionado, pero de repente llega allí, nos encuentra y se enamora del Barça. Es algo bonito. ¿Cómo lo hacéis para ver los partidos con la diferencia horaria? ¿O vais a dormir muy tarde? ¿Os levantáis muy pronto? ¿Cómo va esto? Pues la verdad que no nos cae muy mal porque las diferencias yo creo como 6-7 horas. Entonces nos llega como a mitad del día. ¿Por la mañana? Por la mañana. Está bien. Hay veces que sí llegamos y nos tomamos un café. Claro. Y a veces el restaurante nos abre. Sí. Una cerveza también, ¿no? L'hora del vermut. También. No. Nos pasamos de café a cerveza. Claro. Hombre, para ver el fútbol mejor una cervecita que un café, ¿no? Y tal. Sí. El Barça juega a las 9:30 de la noche este jueves y para vosotros que sea la 1 del mediodía. O sea, imagínate. O sea, es perfecto. Perfecte. A mi sí que m'aniria perfecte. Imagina't, és que a les 9:30... Bueno, és que tu no sé si el podràs veure, aquest partit. No, a les 9:30 de la nit. I el d'ahir Getafe tampoc el vaig veure. És que ahir matina per Claro. estar És que a em Ràdio 4... llevo a les 4. Mare de Déu. Em llevo a les 4. Quina enveja. Cada vegada que sona el despertador em poso a plorar. T'ho juro, Es un drama. Bueno, Ricardo, muchas gracias por atendernos a la gente de Rap Radio de la Taberna del Barça. Que vaya muy bien y nada, el pronóstico supongo que es el mismo que nosotros este año, a ganarlo todo, ¿no? Claro que sí. Y pues muchas gracias por la invitación. Les agradecemos mucho desde la peña. Pues nada, als culers que vagin A Texas, Austin, Texas. Austin, Texas, que s'acostin a la penya blaugrana per veure els partits. Gràcies i visca el Barça. Gràcies. Visca Barça. Adiós, buenos días. És molt important això de les penyes a fora, perquè realment quan t'agafa de vacances poder anar amb una penya que sigui culer, perquè si no són les cases d'Espanya aquestes, que vas allà i tots són del Madrid, dic jo que a mi m'ha passat, als Estats Units. Jo també busco penyes quan durant, viatjo a vegades. vaig viure-hi durant un any i tot eren o l'Hogar Gallego, que tots eren del Madrid, o la Casa d'Espanya, que tots eren del Madrid. I llavors, bueno, a Nova York... Amb la cara de creuat que poses, com Sí, ho tal expliques... qual. és que no. Jo ja el veig amb la vena. No, és que, perquè és que vas allà a patir, és millor no veure'l. O sigui, que anar a aquests llocs és millor no veure'l. Perquè... És una experiència, també. Ostres, sí, però en un dia ja n'hi ha prou. Ja, Llavors, sí. Jo sempre recordo... però sempre recordo la mateixa anècdota. He anat a penyes a veure partits quan he estat fora, però recordo un lloc a Menorca que hi havia un Barça-Madrid i sempre ho he dit, i vaig anar a la penya barcelonista, no sé si Ciutadella o... i vam anar a veure el partit, vam aparcar els cotxos i vam anar a buscar un lloc per veure el partit. I va ser el dia del partit. Sempre explico el mateix. Saps quin dia va ser?
El de... 5-0. No, El del 6-2. Més enrere. 6-2? 6-2? Més enrere. 2-6, Més enrere? Un partit de ràbia. El del cap de porc del... Del Figo, és que veritat. jugava a casa. Del Figo. Del Figo. Sí. 2-0. Clar que jugava a casa. Sí. Canviem de tema perquè avui a la taverna del Barça posem el focus en un tema. Abans heu tret el tema de Luis Enrique, i és que la seva nova tàctica està revolucionant el món del futbol. L'entrenador del Paris Saint-Germain ha decidit dirigir els seus partits des de la zona de premsa durant la primera part. Ho sabíeu, això, o no? Sí. Una manera poc convencional de veure el joc i enviar instruccions al descans. Tot i l'èxit inicial amb golejades com el debut a la Champions contra l'Atlanta, molts crítics i exàrbitres qüestionen la legalitat d'aquesta pràctica i no descarten que pugui ser prohibida. És innovació o simplement provocació? O com veieu vosaltres el fet de que l'entrenador, més d'estar a peu de camp... Mira, el que és una idea, el Luis Enrique, no sé si en el Barça també, però jo l'he vist en imatges, que no et sabria dir si en el Barça o no, a sobre d'una vestida. Sí, amb la selecció... Els entrenaments. Selecció espanyola. Sí. Per tant, no és un caprici. Sinó que... Avui en dia hi ha càmeres i poden passar la informació de la manera que sí. Vull dir, no entenc per què li han de prohibir. El partit d'on vulgui... Sí, podries estar amb un iPad, no? Veient-ho tranquil·lament. No sé si recordo ara si era Bobby Robson o Terry Venables, en el seu moment, l'ajudant, la primera part el veia a la llotja del Camp Nou. Home, estàs parlant de... Alan Harris, o en aquell moment... Jo diria que era el Terry Venables. Home, si parles de... Perdona, si parles de Robson, el que estava mirant els partits era... Mourinho. Per tant, crec que era Alan Harris, que era el segon de Terry Venables en el seu moment, i jo, parlem de fa 40 anys, imagina, que tampoc s'ha inventat res, Luis Enrique. És més un costum del futbol americà, ara que estàvem a Texas, que és el bressol del futbol americà, que una altra cosa. Perquè qui qüestiona això des de Madrid? Comitè arbitral, etcètera. És que li tenen tanta tirria en el Luis Enrique a Madrid, tanta... Sí, però això és França, Això no és Madrid, això és França. Però tot el que fa Luis Enrique... Perdona, però si té una oportunitat de rebentar el Madrid, o sigui... Sí, Madrid, selecció espanyola, el que calgui. Sí, però és veritat, és que tota aquesta gent de la beseta, el problema que tenen amb el Barça i tot el que respira colorada és això, és anti. I en Luis Enrique saben que estima el Barça i no el Club Blanco, que també hi va jugar. I llavors això no ho han pogut pair, i és així. Vosaltres veieu el Hansi Flick a la primera part agafant i anant-se'n a la zona de premsa a veure el partit? Per què no? Tampoc en fa res. Si ho vol fer, no ho faci. No el veig perquè no ho farà, perquè és com és i no ho farà. Quin problema hi ha? És que no entenc quin problema. Però al final no pots dirigir millor des de... Ui, tant, si pots un intercom amb el de baix i estàs veient tot, amb les dades... Però està amb intercom amb el de baix. Sí, o sigui, el de baix porta una orellera i li passa informació. Quan han expulsat entrenadors, els entrenadors estaven a la grada i estan a la grada amb el mòbil i van dient en el seu segon, oye, aquell d'aquí el canvies, aquest d'aquí i tal. I el que haurien de fer és prohibir-los assistir al camp. Llavors sí que realment l'entrenador no podria dirigir. Però tots els entrenadors que estan amb targeta vermella, tots estan dirigint des de les grades. A futbol americà, si tu veus, els entrenadors tenen uns auriculars que estan parlant amb els que estan veient el partit i analitzen de debò tots els moviments del propi equip i de l'altre. Per tant, això fa molts anys que està inventat. A veure, entre el bar, entre l'intercom, entre les pantalles... Semblarà Eurovisió. Falta que els jugadors portin un auricular, eh? Tot arribarà. Tot arribarà. Mira, de moment ja porten càmeres i tot ple de... Vaig parlar fa cosa de 3 anys amb una gent que estaven desenvolupant una samarreta que podia canviar el patrocini. Hòstia. Una samarreta que projectava el patrocini d'una manera o d'una altra. I segons, jo què sé, igual la primera part el patrocina un i a la segona part el patrocina un altre, m'entens o no? O cada 15 minuts. O cada 15 minuts. O quan marquin, que et surti una altra cosa. Boníssim, això, eh? No, això està... I després hi ha una altra cosa. Les publicitats que surten als camps, que això, si no tinc mal entès... però que va canviant, però és que tu no veus la publicitat. Aquí, clar, a la tele ve una altra. A la Xina estàs veient una altra. Això no ho sabia. Clar, tu estàs en un terreny de joc i estàs veient la publicitat. Ho sabies, això, tu? Sí. Que això em sembla que és patentat per Mediapro, em sembla. Sí. Em sembla, que sí? Sí. Tu la publicitat que veus en el camp mirant per la tele no és la mateixa que estan veient a la Xina. Aquí estàs veient... Té sentit, clar, però no sabia que... Aquí estàs veient... No sé quines, perquè clar, tota la del Barça relacionada amb Spotify, jo m'imagino la que surten els cantants, aquesta sí que deu ser universal. No, però aquí estàs veient Cupra... Totes les tanques. Les tanques, aquí estàs veient Cupra i allà estan veient Huawei. I les que estan sobreimpressionades a la gespa també. Sí, clar.
Home, aquesta ja, sí. Aquesta entenem que no ho estan fent. La serigrafiada no, Bueno, però però és que- l'altra és que sembla que sigui a la gespa. És que sembla que estiguin a la gespa. Ells també, clar. Semblen lones i... I això ho van fer als Estats mentida. Units, al futbol americà, que és que... Molt bé, en qualsevol cas, aproveu la tàctica de Luis Enrique? Sí, que faci el que endavant, vulgui. que faci el que vulgui, Luis Sí? Enrique. Penseu que Luis Enrique tornarà al Barça. Que millori molt i Penseu que tot. tingueu claríssim que tornarà al Barça. Tornarà al Barça. Sí? Bueno, ja ho ha dit ell, que li agradaria tornar al Barça. I tant. De fet, avui surt a la premsa Veurem quants anys dura esportiva. Hansi Flick. No, que duri molts. Que no duri se, molts. si guanya el PSG o marca algun gol al PSG el dia 1 d'octubre, que no s'emocioni gaire, com va fer amb el partit que va enfrontar el Barça i amb Xavi, que allà es va perdre una mica d'adeptes, Quan va celebrar els gols del PSG, però ja ho entenc, aquell dia... però això ho hem d'entendre. Sí, però tu Ho has hem de ser una mica d'entendre. sensible com estava en aquell moment. Tu dius, estàs parlant de Luis Enrique? Sí. Enrique, quan es va enfrontar fa 3 temporades amb el PSG i ens va eliminar, amb Xavi va haver-hi un pic a la roda de premsa i després va celebrar els gols com si fos allò contra el Madrid. Sí, perquè a més era un PSG, ell s'hi jugava molt també. Sí, no. Però... Jo, Luis Enrique no és un dubtós, per mi no és gens No, ha dubtós. demostrat que és un odinoi, però... Bueno, escolta, m'hi ha demostrat sempre que és un culer, aquest tio. Sí, que sí, però... Calladito. Si marca el PSG, com es diu tranquilito. el seu documental? No tenéis ni puta idea. Com es diu? No tenéis ni puta idea. En sèrio? Sí, pues una fase que... Això a Madrid no ho han paït tampoc, aquest documental que es digui així, perquè va orientat a aquesta gent. No tenéis ni puta idea, i així es titula. Molt bé, molt maco. Anem arribant al final. Ens queden només 100 minuts per posar punt i final. Posa una mica, David, una mica de sintonia allò de mal rotllo. Anem a vestir-ho bé. I és que Vinícius Júnior, una vegada més, ha tornat a generar titulars al Madrid després de la seva substitució en el partit contra l'Espanyol. Les càmeres van captar la seva cara quan va veure el dorsal 7 en color vermell en el... com es diu allò? El luminoso. La tablilla, del quart àrbitre. Un gest que sembla dir molt sobre la seva insatisfacció i el malestar que encara hi ha al Club Blanc. Xavi, enfoca un moment a algú altre. Que ha de fer un petit estornut. Salut! Salut. Se t'ha posat un Vinícius a dintre. No, haig de mirar lluny. Tenim notícies, estem en directe, no? Sí, notícies, Fermín o què? una bona i una dolenta. Oi. A veure. La dolenta. Fermín, 3 setmanes de baixa. Bueno, encara està bé. Es perd el pas a PSG. Ja. Però el Gavi, al quiròfan, per problemes amb el genoll, li farà una artroscòpia. I a partir d'aquí es definirà... Aquesta és la bona. Ai, la dolenta. Home, sí. Gavi T'imagines? al quiròfan. Això vol dir, com a mínim, 5 setmanes... No, la dolenta és la bona és que Pues tenim vaya. diners per pagar una artroscòpia, tal com està el club. Ho paga el seu seguro, no el Barça. Sí. Li paga... Mutua Madrid. I és important. I el Fermín arribarà just pel Madrid, no? Perquè a Madrid ja falta poc, no? El bona, Madrid és amb... La bona. El Fermín. A Madrid és el 25-26. La bona. Quina? Quina era la bona? la La bona és que Fermín. Fermín, que podia Són només estar 3 molt de setmanes. temps, són 3 setmanes. Però llavors no sí que arriba arriba. a Madrid, no arriba a PSG. Sí que arriba a Madrid, si és el 25-26 d'octubre. Bueno, Són 4. Sí que arriba. Just. Sí. Perquè Quatre. veieu que la temporada és llarga, perquè es volien vendre Casador i imagina't que ara es lesiona Exacte. Olmo, que es lesiona sovint, Bueno, tenim en Bernal i quedes també, amb que ja 3. està, ja. No, sobrava gent al mig del camp. Doncs mira, tens Doncs Gavi i mira. Fermín lesionats. Bueno, Sí. perdoneu, deia que les càmeres van captar la seva cara quan va veure el dorsal número 7 allà en la taulilla del quart àrbitre, un gest que sembla dir molt sobre la seva insatisfacció i malestar que encara hi ha al Club Blanc. Xavi Alonso, aquest home que parla tan bé i que és tan maco i que tot ho fa tan bé, afronta un possible cas Vinícius que pot convertir-se en un tema calent durant la temporada. Jo no veig a Xavi... A mi cau bé, Xavi Alonso, la veritat. A mi no. A mi sí que em cau A mi no. bé. Era A mi també em cau bé. de l'època del Són els Mourinho pitjors. era el pitjor. És que Era bon nen i era el més dolent de tots. Era el brazo Són ejecutor els- de Mourinho. Era el més dolent de tots. Són els que horrorós. enganyen, són els que enganyen. els que... mal Nosaltres bitxo. fèiem a Pepe, Ronaldo... Jo estic amb el Badó, i era a mi sí que em Saps queia per, bé. saps per què dic que em queia... Bueno, que tampoc em queia bé, però vull dir que... Bueno, sí que... Perquè després Pep Guardiola, quan va anar a entrenar al Bayern, parlava molt bé d'ell i va fitxar, no? ens va acabar convencent de que era un bon tio. A veure, una cosa com a persona, però com a exercint persona. de futbolista era un Marrullero. bastant porc, marrullero. Bueno, què us sembla, en qualsevol cas? La reacció de Vinícius en el moment en què li diu... Vinícius "Nano, al gener se'n va. Això, doncs mira, a la caverna ahir ho van començar a apuntar, això, eh? És que jo Clar, és que no no ha entenc firmat. que no l'han Ara venut mateix aquí. el que va vestidor firmar. del Madrid amb Vinícius és insostenible. D'entrada estava Hi ha molt mal justificat... rotllo, oi? Molt, Sí, molt, sí, molt, sí. molt. Que és És que- insuportable. I amb aquest Xavi paio. Alonso, sobretot, no es parla. No Ja. dirigeixen la paraula. Per tant, té pinta que si arriba a Aràbia Saudí o el Samsung Corda amb pasta, se'n va. Estava I aquest justificat estiu no el li- canvi? Perdoneu. Estava justificat el canvi?
Home, sembla que ho estava fent bastant bé, quan estava... No, és que està tan fora de la seva forma habitual, el Vinícius, que és que fins i tot que no sigui titular ja ho veuen normal a Madrid. El Bernabéu està dividit amb en Vinícius. No està fent... És que fa un any que no està fotent res, el balón de playa. És dir, poca broma. Va dir, per no guanyar la pilota d'or, ara veureu l'autèntic Vinícius Pues i és que Xavi Alonso tampoc està fent res de l'altre món, en el sentit que, clar, si tu tens l'Mbappé, que ja no el pots tocar, bueno, no el pots tocar, vull dir, si estàs empatant al minut 70, l'Mbappé no el trauràs. I llavors tens un altre tio que el tens allà... Tenen una Mbappé dependència que no poden amb ella. Vull dir, i el problema és que quan se'ls lesioni, llavors sí que han begut oli. I aquest el m'estantua, no? I ara ja estan veient que, ostres, que no li fa ni ombra en Lamine Yamal, que això ja ho dèiem aquí. Però això ja... Ells es pensaven que fitxaven en Lamine. Perdona, s'han d'autoconvèncer d'alguna manera, també. Van venir al Mundial de Club... Esperant que vingués... I clar, que això era... Van guanyant, eh? Jo espero el cap de setmana que ve. L'Atlètic de Madrid. Bueno, l'Atlètic de Madrid... L'Atlètic de Madrid fot pena, Sí, però el Metropolitano... 200 quilos llançats a les escombraries. Sí, és increïble. I el Julián no acaba de... No sé quan començaran a qüestionar a Simeone, aquesta gent. Bueno, ja l'estan qüestionant, però és que porten 10 anys qüestionant. És que sense Simeone... S'està acabant... A veure, em preocupa poc o gens, però creieu que s'està acabant la paciència de l'afició merengue amb Vinícius? Home, i tant. Sí, jo crec que depèn. Està fent molt de mal al Madrid. I que hi ha campanya, és a dir, el discurs, el relat també, ja està fent campanyeta als mitjans perquè això, quan passi el gener o al final de l'estiu, ningú es queixi. Però és que darrere d'aquesta campanya a mi no m'estranyaria que hi hagués el propi Florentino. Perquè no has volgut firmar, doncs a la banqueta. Com a mínim no ha dit que no, clar, això està llavors, claríssim. fixa't, perquè Florentino és molt fàcil que agafa, truca als periodistes, ni que estiguin en directe i els hi deixa anar. No ho està fent. Amb en Vinícius està donant carta blanca i l'estan fotent a parir a tot arreu. Llocs on té influència directa en Florentino. Per tant, ja li va bé en Florentino. Perquè si no firma, se n'anirà gratis del Madrid. En aquest sentit, és que no vol que se'n vagi gratis del Madrid, el Vinícius. Clar, no el deixaran perdre. A mi la que em va saber greu, i Badó, ja acabo, és que el Mourinho acabi firmant pel Benfica. Per què? Perquè m'hagués agradat que tornés, saps? Si no funcionava Xavi Alonso, jo crec que anaven a per ell. Està molt acabat. Que haguessin anat. Cap a buscar el Mourinho pel Madrid. A mitja temporada. Que tornés, perquè encara sant de la devoció d'en Florentino. Sí. Bueno, escolta'm, ho anem deixant aquí. Ja s'ha acabat això. Digue'm un pronòstic per la pilota d'or. Dembélé. Sí, cap dins, A mi Dembélé. ja m'està bé, Perquè això també té molts anys encara en Lamine, és molt jove, ja guanyarà. El femení? El femení se'n va... Serà la nostra exjugadora, però guanyarà ara no surt el nom, la Mariona. Sí. Sí, jo crec que també. Femení, masculí, perdona. El masculí Dembélé i el femení Mariona. I tu també, Òscar? Va, jo diré Lamine i Mariona. Sí? Sí. Creieu que el pronòstic del Toni Freixa, pronòstic amb aquest brot verd que ens estava dient el Toni Freixa, es podria complir aquesta nit? Sí, per què no? Hem de ser optimistes. Seria boníssim, Treu-te el tribuner de dins. Treu-te el tribuner que portes a dins. Ho estic intentant. No cal. He provat 3 exorcismes anant a Montjuïc, però de manera, allà no acaba... No, de veritat, no m'hi acabo de trobar, m'entens o no? He passat un fred en allà i és que és com un... En fi, que ho deixem aquí, que tornem el proper dilluns a la taverna del Barça. Visca el Barça i bona setmana, que vagi bé, família. Visca.